vosaltres, però jo estic content de tornar i trobar-me gent que té ganes de llevar-se un fred a nosaltres. Estic content! Vinga, ens trobem a Santa Eugènia de Berga, encara que no sembli, és a la comarca d'Osona, a tocar de Vic. I avui, seguint la moda dels retrobaments, les reparicions, el mes passat vam tenir Nats, el mes de desembre tenim el curs des de Mallorca, han tornat als escenaris, i la pregunta del milió és, per quin motiu? Perquè ens dona la gana, perquè ho sentim, tornem a tenir aquelles ganes de pujar a l'escenari, de transmetre allò que tenim a dins. Tenim un ofici, tenim una història, sabem fer algunes coses i enyoram a la gent una altra vegada. Sí, sí, exactament així. Després de 9 anys d'estar totalment ocupat amb altres coses, ens hem posat d'acord per tornar un altre cop als escenaris, tornar a viure el món aquest, no? De pujar, de provar, d'estar amb la gent, d'intentar arribar a ells. N'hi ha que tenen massa, i altres massa pocs. N'hi ha que tenen massa, que n'hi ha que tenen massa, que n'hi ha que tenen massa. Aquest món està mal repartit, ara sí? A veure si entre tots ho podem combatre en això. Vinga, aviam, enxupa! Que no, l'any que ve. I l'any que ve ens ho tornaven a demanar, i així feia com a 3 anys que ens estaven demanant, i aquesta vegada van dir, va, vinga, no m'ha preparat a veure què passa, a veure què surt. Més els oculs, és com el PP, que cada 8 anys tornen i arrasen, pues, els oculs són iguals. Hem estat nosaltres nou, però ara hem tornat i bueno, arrasarem. Però... Yeah.
Així que no esperis que ningú te regali res. Aquí, qui l'agafa... Qui l'agafa... Qui l'agafa... Qui l'agafa és teva! Avui a Santa Eugènia de Berga heu fet un recull de les millors cançons d'Ocults i hem trobat a faltar la saxofonista. Ah, l'Àngels. Sí. L'Àngels, que per cert, que per... no, és de Manlleu, és d'aquí al costat. Sí, sí, sí. I de fet van contactar amb ella i també amb l'Andreu Martínez, que va ser guitarrista nostre de Barcelona amb un parell de gires, i avui teníem la intenció de trobar-nos a tots a Barcelona, però no ha pogut ser. Però sí, mantenim el contacte i no descartam que de sorpresa un dia aparegui l'Àngels amb alguna cosa. Quines netes guanes que culs de remena me tira. Bueno, no estan acabades, no estan, però ja, ja tenim les idees bastant clares de lo que serà el pròxim. Nosaltres estem cercant maneres noves, maneres que siguin diferents en aquella manera de fer les coses que havien tingut antigament. I aquesta vegada estem treballant cançons noves, però no ara una i després una altra, després una altra, sinó que les estan treballant en sèrie. És a dir, treballar amb bases rítmiques, treballar amb bases rítmiques diferents i explorar amb bases rítmiques i anar fent una mena de carpetes, per dir-ho així, no? És un poc un sistema informàtic de treballar, no? Sí. I treballar amb melodies i treballar amb idees per lletres, les treballar en sèries. Doncs això podria ser una bona idea, això podria no, però aquesta ja no és la mateixa idea, és una altra, per tant, això serà una altra cançó. I anem avançant d'una manera caòtica, de tal manera que no tenim cap cançó que acabada. Ja està acabada, però sí. Tenim, potser, inicialment volíem que fossin nou, perquè serà un nou treball que farem. Anem a tenir el repte de fer noves cançons. Torna.